L'any 1914, Catalunya comença una nova etapa, una fita històrica en el seu camí cap a l'autogovern. El 6 d'abril d'aquell any es constitueix la Mancomunitat de Catalunya, el primer òrgan de govern propi després de 200 anys. És la conseqüència d'un llarg procés històric que arrenca amb la Renaixença a les primeres dècades del segle XIX. Aquest catalanisme, fortament arrelat en la història i la cultura, fa un pas cap a la política al tombant de segle. El triomf del catalanisme polític desperta l'entusiasme al país, però també l'hostilitat dels militars, un grup dels quals, l'any 1905, assalta les redaccions de la revista satírica Cucut i del diari de la Lliga La Veu de Catalunya. L'atac fa néixer un gran moviment d'indignació que cristal·litza en la unió de tots els partits catalans en una gran candidatura, la Solidaritat Catalana. En aquest context, l'any 1907 és elegit president de la Diputació de Barcelona Enric Prat de la Riba. Nascut a Castellterçol l'any 1870, advocat, fundador de la Lliga Regionalista i director de La Veu de Catalunya, serà l'home decisiu no només per dotar el catalanisme d'un programa polític a través del seu llibre La nacionalitat catalana, sinó perquè assoleix la unió de les 4 províncies catalanes en un sol òrgan, la Mancomunitat. Des de la presidència de la Mancomunitat, Prat demostra que és un líder capaç de modernitzar, educar i construir un país i compta sempre amb els millors experts i col·laboradors, fossin quines fossin les seves idees, i traça plans i crea institucions destinades a perdurar. Cent anys després de la constitució de la Mancomunitat, l'obra que es va fer en uns 10 anys escassos continua present en totes i cadascuna de les 4 demarcacions catalanes. Als pobles i ciutats trobem escoles, biblioteques, carreteres i camins, escoles tècniques o centres assistencials creats per la Mancomunitat. 100 anys després, la seva herència s'estén per tot el territori català. Continuen en actiu obres i serveis creats per la Mancomunitat que es van destinar al conjunt dels ciutadans de Catalunya. El paper de la Diputació de Barcelona en la creació de la Mancomunitat va ser el d'impulsor, el veritable impulsor de tot aquest procés que després es va tenir tanta importància. De fet, abans que es constituís la Mancomunitat, la Diputació de Barcelona ja havia posat en marxa una sèrie d'elements força del que després desenvoluparia la Mancomunitat, com per exemple l'Institut d'Estudis Catalans. Els principals assoliments de la Mancomunitat, pel que fa a la demarcació de Barcelona, doncs podem parlar de l'Institut del Teatre, podem parlar, el que he dit abans, de l'Institut d'Estudis Catalans, el tema de les biblioteques, l'escola de bibliotecàries, l'escola de formació pels agricultors, l'escola industrial, tot això que són encara entitats o institucions que avui encara són vigents, els va començar Prat de la Riba. Un altre dels grans eixos de l'obra de la Mancomunitat és la promoció de la cultura, que es concreta en la construcció de biblioteques. A la circumscripció de Barcelona se'n construeix una a Sallent, seguint el model de l'arquitecte Lluís Planes, que s'inspira en els temples clàssics grecs i romans. Actualment acull un centre cultural i l'emissora municipal Ràdio Sallent. Un altre del mateix estil es construeix a Canet de Mar. Funciona com a biblioteca fins l'any 1999, quan s'inaugura un nou centre més ampli i amb instal·lacions modernes. L'edifici construït per la Mancomunitat ara acull l'Escola de Música de la població. Posteriorment se n'aixeca una altra a Pineda de Mar, seguint un model diferent, el de l'arquitecte Ramon Puig, d'inspiració renaixentista. Batejada amb el nom del polític i escriptor Manuel Serra i Moret, alcalde de la població en el moment en què es construeix, es trasllada l'any 2011 a un gran edifici de nova construcció. L'immoble històric passarà properament a acollir la Fundació Joan Josep Terrats. Les biblioteques populars van quedant petites per la seva tasca a mesura que augmenta el número de lectors i es multiplica el volum de llibres i l'espai necessari per tots els serveis que presta un centre d'aquestes característiques. Però els edificis creats per la Mancomunitat s'han reutilitzat per seguir prestant diferents serveis a les seves poblacions.
Dins del Pla d'Escoles Locals d'Indústries es construeix l'Escola de Teixits de Punt de Canet de Mar. A Sant Llorenç Savall, al Vallès Occidental, s'hi aixeca una escola amb dues aules, una per nois i una per noies, cadascuna pensada per 24 alumnes. Modernament, les antigues escoles s'han rehabilitat com a centre cívic i biblioteca municipal. Hi ha aquest interès de posar el país al dia, de fer-ne un país modern, un país socialment avançat i un país que es pugui autogovernar. Jo crec que aquestes són les similituds que hi ha en el procés que va fer Prat de la Riba ara fa 100 anys i en el qual avui està immers el poble de Catalunya. De l'herència de la Mancomunitat, que encara avui és visible, destaca com un dels elements més importants l'Escola Industrial al carrer Urgell de Barcelona, en un ampli recinte que ocupa 4 illes de l'Eixample, en un solar on abans hi havia hagut la fàbrica tèxtil Batlló. Posteriorment s'hi instal·la l'Escola Elemental del Treball, la de bibliotecàries, la d'agricultura, els estudis comercials, vells oficis i infermeres. L'Escola del Treball és també la suma de moltes voluntats, de moltes iniciatives vinculades en la professionalització. No només des d'una vertent dels oficis primaris, sinó fins i tot dels oficis més especialitzats. Per tant, hi ha la comunió de tota una sèrie d'institucions pensades, l'Escola d'Arts d'Oficis, per exemple, pensades en aquesta voluntat reactivadora del treball, però sobretot en el seu context social i en el seu context econòmic hi ha també una clara voluntat de mà d'obra especialitzada en sectors que eren emergents també. Hi ha unes necessitats que són infraestructures bàsiques i formació de capital humà que l'estat espanyol ignora absolutament, no? Simbòlicament, a veure, hi ha a Barcelona, a la Universitat de Barcelona, a la Gran Via, entre Balmes i Aribau, que són 2 manzanes de l'Eixample. Molt bé. Una universitat que té uns aspectes, evidentment, positius, acadèmics, etc. Però, què fa la Mancomunitat? Fa el que se'n diu Universitat Industrial, que és al carrer Urgell, que no són 2 manzanes, sinó són 4 manzanes, on hi ha ensenyaments d'això, l'agricultura, la indústria, la telefonia, els serveis, i tot, i l'Escola del Treball i l'Escola de Mestres, diguem-ne. És a dir, la idea que per l'economia i per les empreses i pel país la formació, el capital humà és important. L'Escola del Treball va tenir, sens dubte, una feina d'equip que segurament va cristal·litzar a partir del senyor Rafael Campalans. Rafael Campalans segurament en va ser la verdadera alma mater, però no l'únic. A partir d'ell hi va cristal·litzar també tot un seguit de col·laboradors més immediats al respecte que la varen fer possible. L'any 1921, la Mancomunitat crea el Servei Meteorològic de Catalunya, que s'instal·la al pis superior de l'edifici del rellotge de l'Escola Industrial. Des d'allà, recull i tracta tant la informació aportada pels observadors voluntaris com la que es rep de l'estat espanyol i dels organismes internacionals que arriben a través de la telegrafia sense fils. Eduard Fontserè n'és nomenat director. La Mancomunitat n'assumeix les despeses de funcionament i instal·lació i el servei queda sota la dependència científica de l'Institut d'Estudis Catalans. L'Escola Industrial, que era tot un teixit, diguem-ne, de pensament i d'acció vinculat, en certa manera, a la creació i a l'ensenyament d'oficis, aplegava també en el seu conjunt l'Escola de Bibliotecàries, l'Escola d'Infermeries i també tota una sèrie d'ensenyaments d'arts i oficis i tota una sèrie també d'institucions vinculades al pensament més estrictament científic, en què hi tenien, entre d'altres, el professor Esteve Terrades, que era en aquells moments ja una de les veus més autoritzades a nivell europeu en matèria científica. Els catalans actuals continuem estant en deute amb la Mancomunitat. És a dir, cada vegada que un ciutadà català entra i consulta un llibre a la Biblioteca de Catalunya, que pensi que la va crear la Mancomunitat.
Cada vegada que algú veu el Servei Meteorològic de Catalunya, que pensi que la Mancomunitat va crear el Servei Meteorològic de Catalunya. I que, per tant, 100 anys després, l'obra de la Mancomunitat continua, va ser un pas endavant irreversible en la consciència nacional pròpia dels catalans. Una altra gran obra de la Mancomunitat que ha perdurat està relacionada amb l'atenció a les dones embarassades i amb les condicions per donar a llum. L'any 1884 es comença a configurar el recinte de la maternitat a partir de la construcció d'una nova casa de la maternitat al barri de les Corts de Barcelona. Però són unes instal·lacions pensades només per acollir mares solteres. La Mancomunitat vol obrir les instal·lacions de la maternitat a la majoria de dones que en aquells moments encara apareixen a casa seva amb l'ajut d'una llevadora. Per tal de professionalitzar l'atenció a la maternitat, es crea una escola de llevadores, ginecòlegs i puericultores. Es van contractar a metges ginecòlegs i es van contractar a metges pediatres per tindre un servei 24 hores. Es va equipar tècnicament l'edifici de la maternitat amb els instruments mèdics més moderns d'aquell moment, i això va fer que la mortalitat en els parts en la maternitat va disminuir notablement, sens dubte. Hi ha una cosa important que és important des del punt de vista fins i tot estètic, que és això de la clínica mental de Santa Coloma, que d'aquests arquitectes, el Rafael Masó, que és el tema de la salut mental, diguem-ne, de la salut mental pública. Això, bueno, ara és un tema important, però la salut mental ha estat molt temps arraconat, vull dir, els manicomis, I la Mancomunitat, una cosa que fa és aquesta, la construcció i es posa en marxa això de Santa Coloma, que es veu passant per l'autopista, és un edifici preciós, diguem-ne. El tema dels alienats, el que es volia fer és que aquests no fos un dipòsit de bojos, sinó que fos un centre de tipus mèdic hospitalari on fossin correctament diagnosticats els diferents problemes mentals que tenien aquestes persones i no solament això, sinó que fossin rehabilitats amb la idea de ser reincorporats a la societat, de tornar a incorporar-se a la societat i poder ser persones útils i viure en el medi social normal. La Mancomunitat va posar en marxa el patronat de malalts mentals curats, de tal manera que el pas des del manicomi a la vida, diguem-ne, a la vida social exterior, no fos una cosa sobtada, sinó d'una manera gradual. També va posar en marxa una granja escola, on aquestes persones, diguem-ne, amb una activitat agrícola, a l'aire lliure, tranquil·la, els hi facilités aquesta rehabilitació. És en aquesta línia que treballen els països més avançats d'Europa, que són Alemanya, Bèlgica i França. D'alguna manera, l'objectiu de la Mancomunitat és situar Catalunya al mateix nivell que els països més avançats d'Europa. Aquesta manera d'atendre, de tractar en les persones malaltes mentals era realment nova, perquè, com els explicava abans, els malalts mentals estaven, diguem-ne, guardats, podríem emplear aquesta expressió, estaven simplement guardats en un edifici
però sense ser considerats realment com a malalts. O sigui, la malaltia mental tenia una consideració de malaltia de l'esperit, i aleshores estaven una mica marginats de les atencions mèdiques. Eren això, persones marginades de la societat. I la mancomunitat fa un salt conceptual, qualitatiu, molt important en aquest sentit. La Mancomunitat es planteja la necessitat de trobar un local per instal·lar-hi la gran biblioteca que es proposa inaugurar. Una biblioteca que s'havia començat a crear en el mateix edifici de la Mancomunitat al Palau de la plaça de Sant Jaume. I es fixa en un hospital situat en un edifici gòtic del segle XV que ja no reuneix les condicions per acollir un centre assistencial modern, l'Hospital de la Santa Creu. La Mancomunitat té, hem de fer una biblioteca, una gran biblioteca, molt bé. Hem de fer també de petites, si en fa 2 o 3. 2 o 3, no 50.000, sinó 2 o 3. Però esclar, són molt importants perquè són el precedent del que tenim ara, diguem-ne, no? Podem considerar que Eugeni d'Ors és un dels impulsors i un dels teòrics de l'obra cultural i política de la Mancomunitat. Només cal recordar el paper que té Eugeni d'Ors en la futura creació de la Biblioteca de Catalunya, que Barcelona necessita una biblioteca nacional, amb la màxima ambició. Barcelona no pot ser una capital europea si no disposa d'una biblioteca oberta a qualsevol ciutadà de la ciutat. La Biblioteca de Catalunya s'inaugura el 1914 quan ja té 25.000 títols i 47.000 volums, gràcies a l'adquisició d'algunes col·leccions privades com la de Marià Aguiló o les importants donacions d'Isidre Bonsoms, Antoni Aulèstia i Jacint Verdaguer. Actualment continua sent la biblioteca de referència per a investigadors i estudiants i disposa de 3,7 milions de volums i 61 quilòmetres i mig lineals de prestatgeries de llibres. Una de les preocupacions més importants de la Mancomunitat i de Prat de la Riba i dels homes de Prat de la Riba, com pot ser en Joaquim Falquí Torres, que en aquest cas hi juga un paper molt important, és el de l'arqueologia, la del patrimoni en general. Parlem d'arqueologia, parlem del llegat d'Empúries, parlem de la importància que es dona a les excavacions dels primers anys d'Empúries, o parlem, per exemple, de la recuperació de les pintures de les valls de Boí, de la pintura romànica, que feliçment es va traslladar al Museu d'Art de Barcelona pel propi aprofitament d'aquell edifici, situat emblemàticament al cim de Montjuïc pel Museu d'Art de Catalunya. Penso que va ser una idea, diguéssim, no només apta per reunir-hi tot el que era el patrimoni nacional del país, amb seu a Barcelona, sinó demostrar simbòlicament una determinada manera d'entendre la cultura. Podríem destacar-ne també en l'aspecte cultural la creació de l'Institut del Teatre, un centre també en aquell moment especialment novedós arreu de tot el que és l'estat espanyol i que fins i tot encara en els nostres dies és l'únic centre arreu de l'estat espanyol i dels pocs a escala comunitària dedicat a l'estudi de l'art, la dansa i el teatre en general. També potencia les instal·lacions de l'Institut d'Estudis Catalans per convertir-lo en el gran eix de la investigació científica de la cultura catalana. L'herència de la Mancomunitat també inclou el pensament, l'obstinació i la manera de fer i actuar del seu president Enric Prat de la Riba. A Castellterçol es pot visitar la casa on va néixer i va morir. Es tracta d'un habitatge rural benestant, al centre de la població, que té restes del segle XVII. La família el va cedir a la Generalitat. Amb espais fidelment conservats i d'altres de nova ambientació, es pot veure com era la vida del polític i també la d'una casa rural benestant de principis del segle XX. De Prat de la Riba podríem aprendre moltes coses i que avui ens serveixen de molt amb el procés actual, que és la seva tenacitat, el seu veure clar el com ha de ser un país modern en aquell temps i la voluntat de servir al país. El principal llegat de la Mancomunitat són bàsicament totes aquestes institucions, però també el seu esperit. Allò que dèiem Prat de la Riba, això ho fem no contra ningú, sinó a favor dels ciutadans i del poble de Catalunya. Avui,
100 anys després de la Constitució de la Mancomunitat de Catalunya, podem considerar-nos hereus d'aquella generació que va somiar un país i que es va proposar el repte de construir-lo.